Hola, què tal? Molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa invertirà més de 3 milions d'euros en 400 actuacions urbanístiques i de manteniment de la ciutat. De seguida us parlarem més àmpliament d'aquest programa Barris en Marxa, però també d'altres notícies d'avui dijous 27 de març. Les avancem en titulars. Des d'avui es permet aparcar en un tram del carrer Sant Quirze per facilitar l'accés escolar. La mesura és provisional fins a finals de curs. Només es podrà estacionar durant 5 minuts a les hores d'entrada i sortida dels centres. Les llistes d'espera d'operacions quirúrgiques no urgents i que no suposen un risc vital per al pacient es mantenen en 5 mesos a Terrassa. Així es desprèn de l'informe de CatSalut de l'any passat. El Natació i la Regidoria de Gent Gran signen un conveni de col·laboració per potenciar i fomentar l'envelliment actiu. El club ofereix 3 programes específics per a majors de 60 anys. Millorar places, voreres, parcs i jardins de tots els barris de Terrassa és l'objectiu del programa Barris en Marxa, una actuació que compta amb 3,2 milions d'euros i que engega l'Ajuntament arran del Pla d'Actuació de Millora de l'Espai Públic. Actuacions que es podran seguir a través del web municipal. 3,2 milions d'euros, 75 projectes i 400 actuacions. Aquestes són les xifres del programa Barris en Marxa que impulsa l'Ajuntament durant els propers 6 mesos i que té per objectiu efectuar petites obres per tal de posar al dia el manteniment dels espais públics de la ciutat. Es milloraran places, voreres, parcs i jardins. Les millores arribaran a tots els barris i algunes ja s'estan executant. S'han prioritzat aquelles actuacions destinades a millorar la seguretat i l'accessibilitat, però també s'adequaran jocs infantils i es restituiran paviments i drenatges. Algunes de les millores han estat proposades pels mateixos veïns. Barris en Marxa és el pla d'actuació de millora de l'espai públic impulsat en el ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat del passat mes de desembre. L'alcalde, Jordi Ballart, ha dit que mai abans a Terrassa s'havia fet un programa tan important de manteniment amb recursos municipals. Estem en una etapa diferent a la ciutat, estem en una etapa, ja no estem a l'etapa de creixement, no estem a l'etapa de les grans obres. A nivell urbanístic, la ciutat en grans línies està construïda, tenim doncs, una bona xarxa d'equipaments i, per tant, doncs, ara, sobretot, el més prioritari no és tant construir, com deia, sinó, sobretot, doncs, mantenir aquests espais compartits i també doncs, afegir-hi diverses millores. Per tant, en definitiva, és un pla d'actuació que penso que és un exemple de microurbanisme. Això és un concepte doncs, que hem dit molt en els últims temps, però que alhora genera macromillores a tots els barris de la ciutat. Les obres s'efectuaran amb recursos propis i amb la contractació d'empreses privades, per la qual cosa s'espera que Barris en Marxa també contribueixi a generar llocs de treball. El ciutadà podrà seguir les 400 actuacions de Barris en Marxa a través del web municipal. A través d'un mapa interactiu de la ciutat es pot consultar qualsevol de les obres del pla. L'usuari pot filtrar la informació per districtes, barris i fins i tot buscar el carrer concret. Cada millora té la seva fitxa tècnica i es pot saber en temps real l'estat de les obres. Al districte segon, per exemple, podem consultar quina és l'actuació a la plaça de Can Anglada. En aquest cas, s'ampliarà la zona de jocs infantils, s'instal·laran nous elements i es substituirà la sorra per un material més adequat. A través del mapa ens podem traslladar més al nord i veure què es farà a la plaça de Cipriano García, al barri de Sant Pere Nord. Allà s'ampliaran les voreres i es construirà una rampa d'accés. A la fitxa es detalla el cost, el període d'execució i es posaran dues fotografies per mostrar l'abans i el després. És una base d'informació geogràfica, per tant, és una eina viva, una eina doncs, que ens dona informació de tot el que s'està fent i què està passant en el territori. S'hi podran anar afegint moltes actuacions. Ara, en aquests moments, tenim doncs, aquests projectes que formen part d'aquest projecte de Barris en Marxa, però s'hi podrà acabar afegint doncs, totes aquelles incidències, totes aquelles actuacions que tenen lloc en un punt determinat. Amb aquesta eina, l'Ajuntament vol aprofitar les noves tecnologies per mantenir els índexs de transparència sense cap cosa afegit. A partir d'avui ja es pot aparcar en un tram del carrer Sant Quirze, però només durant 5 minuts i coincidint amb les hores d'entrada i sortida de les escoles. La mesura l'ha acordat l'Ajuntament amb la direcció i l'AMPA de l'escola Petit Estel i de moment té caràcter de prova. Des d'aquest dijous es permet aparcar en un tram del carrer Sant Quirze. L'objectiu és facilitar l'accés escolar. De fet, només es podrà estacionar durant 5 minuts a les hores d'entrada i sortida dels centres. La mesura del servei de mobilitat de l'Ajuntament està acordada amb la direcció i l'AMPA de l'escola Petit Estel i té caràcter de prova fins a finals d'aquest curs.
La nova zona d'estacionament s'ubica a la vorera dreta del carrer, entre la cantonada de Puignovell i el número 40 d'aquesta via. La franja autoritzada té capacitat per a una quinzena de vehicles. La poca oferta d'estacionament disponible en aquest carrer i la seva insuficient amplada han motivat aquesta solució temporal que fa possible una parada ràpida. Com que les places habilitades no són suficients per atendre la demanda que genera el carrer Sant Quirze en determinats moments del dia, l'Ajuntament recomana als pares seguir amb els fills pautes de mobilitat sostenibles i saludables per anar a l'escola. El consistori proposa fer-ho a peu, amb bicicleta o transport públic, sempre que sigui possible. Amb el lema "T'endolcirem la Pasqua", el Banc de Sang posa en marxa la campanya de Setmana Santa. Totes les persones que donin sang fins l'11 d'abril participaran en un sorteig per a una mona de la pastisseria Benaiges. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa i la Catalunya Central té en marxa un any més la campanya de Setmana Santa, que s'allargarà fins l'11 d'abril. Enguany el lema de la campanya és "T'endolcirem la Pasqua". Els donants participaran en un sorteig que els podrà donar l'oportunitat d'aconseguir una mona deferència de la pastisseria Benaiges. Els responsables del banc, situat a les instal·lacions de Mútua de Terrassa, tornen a fer una crida a la població perquè vagi a donar sang. En l'actualitat hi ha una mitjana d'entre 25-30 donants diaris, quan la xifra ideal seria arribar a la quarantena. A més, necessitem donacions. Aquest any, no sabem per què, anem més baixos de l'habitual. Normalment esperem unes 40 donacions al dia i aquest any només en tenim 25. Això ens amoïna una mica perquè ve Setmana Santa, una setmana, ja ho sabeu, que és una època que la gent ve menys perquè hi ha més vacances, la gent va i ve, i per altra banda una setmana doncs, que podem necessitar més sang perquè malauradament hi ha més accidents i... i pot ser que tinguem puntes de demanda. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. Les llistes d'espera per operar-se a Terrassa es mantenen en 5 mesos. Així ho indica un informe del CatSalut. Les operacions de pròtesi de genoll i de maluc són les que registren més temps. La mitjana d'espera de pacients per ser intervinguts quirúrgicament en operacions considerades no urgents, tant a Mútua de Terrassa com a hospital, va ser d'uns 5 mesos durant l'any passat, segons es desprèn de l'informe de les 14 operacions garantides de CatSalut. En concret, el temps d'espera per passar per quiròfan a Mútua de Terrassa va ser de 5 mesos i mig, un pèl inferior a la dada del 2012, que va ser de 5,49. Per la seva banda, a l'Hospital de Terrassa, el temps d'espera de les intervencions programades va ser de 4,84 mesos davant dels 4,5 de 2013. En tots els casos, les dades només fan referència al que es qualifica com a procediments garantits, és a dir, les operacions no urgents que no suposen un risc vital. Les dades de l'informe de la Generalitat confirmen les operacions de pròtesis de genoll i pròtesis de maluc com les que més temps cal esperar. A l'Hospital de Terrassa, més de 5 mesos i a Mútua, més de mig any. Li segueixen les operacions de cataractes, galintons i hèrnies, entre d'altres. De les dades generals dels dos centres sanitaris de la ciutat el 2013, pel que fa a aquest tipus d'intervencions garantides, es desprèn una major activitat de Mútua de Terrassa en relació a l'hospital. Mútua va registrar 3.341 intervencions davant de 2.563 de l'hospital. El Partit Popular no veu bé la gestió que es fa de la Societat Municipal de Patrimoni Audiovisual. Per això ha sortit del Consell d'Administració. La formació denuncia manca de transparència i reclama més capacitat de decisió. El Partit Popular ha abandonat el Consell d'Administració de la Societat Municipal de Patrimoni Audiovisual, encarregada de la gestió del Parc Audiovisual de Catalunya. La formació no està d'acord amb l'actual gestió que en fa l'equip de govern. Considera inassumible i innecessari el cost que està suposant per al consistori i recorda que ha demanat en més d'una ocasió que redueixi l'entramat societari municipal. El PP denuncia manca de transparència i dades contradictòries i reclama més capacitat de decisió en aquest òrgan. Entendemos que esta forma de funcionar, en la que no todos los consejeros que formamos parte del Consejo de Administración tenemos la misma documentación ni tenemos acceso, de un acceso abierto, evidentemente, bajo petición sí, pero no de forma voluntaria por parte de la Administración, entendemos que en estas condiciones es muy complicado estar en un Consejo de Administración cuando además las responsabilidades que tenemos como consejeros son exactamente las mismas que las del resto. Segons Peinado, aquesta situació genera desconfiança i com que no ho consideren ni apropiat ni responsable, s'han desvinculat de la societat tal com ja van fer amb Somuatessa.
D'altra banda, el portaveu del grup ha tingut unes paraules de record per la mort d'Adolfo Suárez i ha demanat públicament retre-li homenatge en el ple municipal d'aquest dijous. Però sí que hem demanat que la declaració que us van adreçar els mitjans de la Junta de Portaveus expressant el condol per la mort d'Adolfo Suárez se'n doni lectura institucional demà a l'inici del ple per part del senyor alcalde, que és qui entenem que correspon, i que seguidament es faci un minut de silenci en el ple. El Partit Popular també ha demanat per Suárez la màxima distinció de la ciutat de Terrassa i ha proposat dedicar-li un espai emblemàtic. Marxem ara fins al Saló de Plens de l'Ajuntament de Terrassa, on aquest migdia el regidor d'Educació, Manel Pérez, ha rebut els estudiants que participen en un intercanvi escolar entre l'Escola Badruna Vall de Terrassa i l'Escola Belga Mater Dei de Brussel·les. Els alumnes de 15 i 16 anys participen en aquest intercanvi amb l'objectiu de fomentar el coneixement d'altres cultures i millorar el coneixement de llengües estrangeres, com ara l'anglès i el francès. Vale, un, dos, tres. Una, faig una, tres. Si vols, us canviarem. No, ara, va. Stop racisme, el teu silenci és la seva impunitat. Aquest ha estat el lema de la xerrada celebrada aquest dimecres al Centre Cívic Montserrat Roig. L'acte, que ha començat a les 5 de la tarda, ha comptat amb la col·laboració d'un advocat marroquí, un representant de la policia municipal i membres de diferents associacions immigrants de Terrassa. Amin Bagar ha estat l'encarregat de moderar el col·loqui. A Terrassa, recentment, un matrimoni va estar assetjat quan estava en un autobús de la ciutat. També fa poc més d'un mes, dos senegalesos van ser detinguts mentre estaven al local de l'Associació de Senegalesos de Terrassa per no tenir els papers en regla. La plataforma Stop Racisme és l'encarregada de lluitar contra aquests abusos. Gente, hospitalarios, encantadores, los equipos, tenéis una cosa en lo que vosotros de... Les persones majors de 60 anys podran fer esport a baix preu al Club Natació Terrassa, gràcies a un acord entre la natació i la regidoria de la gent gran. La intenció és millorar l'envelliment actiu. Per tan sols 15 euros, els interessats podran anar al club tots els matins entre setmana. El Club Natació de Terrassa ofereix tres programes específics per a majors de 60 anys que permeten a les persones grans participar en activitats especialment programades per a ells, a més de gaudir de les instal·lacions del club. El Natació i la regidoria de la gent gran han signat un conveni de col·laboració per fomentar i potenciar l'envelliment actiu, un objectiu que forma part del programa municipal Activa el Més 60. En aquests moments la gent gran es jubila molt jove, per entendre'ns, viu molts anys i per tant nosaltres volem, com he dit abans, que siguin autònoms i per ser autònoms tenen que treballar l'esport, l'alimentació i diferents vessants. Aquest conveni permet uns preus mòdics. Pensem que podem col·laborar i podem oferir a la ciutat un programa, la veritat, molt atractiu que pot ajudar a lo que és la gent gran a mantenir la seva activitat, a mantenir-se en moviment i gaudir. A la vegada no és venir a fer esport i a patir per mantenir-me en forma, és venir a gaudir d'unes instal·lacions, unes activitats. El Natació ha posat en marxa una tarifa plana gent gran que permet anar al club de dilluns a divendres en franja horària de matí per 15 euros al mes. El programa Health Senior, un projecte integral que inclou seguiments personalitzats i avaluacions en aspectes mèdics, dietètics i d'activitat física i esportiva, també per 15 euros al mes. Una tercera opció és la tarifa plana plus gent gran, que aplega tots dos programes per 25 euros mensuals. El programa municipal Activa el Més 60 és un conjunt d'activitats físiques i culturals que inclou visites al patrimoni, trobades literàries o converses i ara l'esport. No deixem la natació perquè el club ha signat un conveni de col·laboració amb l'empresa de protectors bucals Clever Bite. L'acord contempla que l'empresa prendrà els registres individuals dels esportistes del club que ho sol·licitin i els subministrarà els protectors adquirits a preu d'oferta. Per la seva banda, el club difondrà els avantatges dels protectors que milloren el rendiment ajudant en la prevenció d'accidents durant la pràctica esportiva. Aquesta és una empresa terrassenca que fabrica el dispositiu intravocal més innovador del mercat per a la protecció i la reorientació mandibular. Amb tecnologia digital 3D, Clever Bite escaneja les dents i en fa un motlle personalitzat de l'usuari per aconseguir una adaptació perfecta a la boca. Això permet una màxima confortabilitat i protecció davant els traumatismes que es poden produir en la pràctica de l'esport. El conveni que avui signem permetrà als nostres esportistes
adquirit un producte, un protector bucal, que contribueix a prevenir possibles accidents durant la pràctica esportiva. Es tracta, doncs, d'un dispositiu que augmenta la seguretat de l'esportista en temes de salut i que fins i tot suposa una millora en el seu rendiment. Un dispositiu bucal que té tres atributs principals. Un és la seva confortabilitat, és un dispositiu que en boca permet la parla, permet la salivació i una millor oxigenació. Alhora és un excel·lent protector i per tant aporta un grau, un nivell de seguretat molt superior al que avui dia hi ha en el mercat i alhora contribueix a la millora del rendiment. I continuem parlant del Club Natació Terrassa. L'entitat ha fet entrega aquest dimecres de 1.152 euros a la ONG Ajuda Directa perquè els destini als seus programes solidaris. La natació ha donat el benefici de la venda de la loteria que va fer per Nadal i així contribuir a la distribució d'aliments entre famílies de Terrassa. Ajuda Directa ha agraït la contribució del club i ha fet una crida perquè es facin noves contribucions, ja siguin de diners o d'aliments. L'entitat solidària valora totes les donacions que, per petites que siguin, en el seu conjunt fan una important labor social. Aquesta és la tercera col·laboració de la natació amb l'entitat en la seva aposta per la col·laboració i la solidaritat amb les persones més pròximes. Ajuda Directa ajuda amb aliments, roba i mobles a les persones que més ho necessiten. També organitza cursos i tallers per ajudar a trobar feina a les persones que es troben en atur. En l'àmbit internacional, l'ONG manté els seus projectes d'ajut a Sri Lanka, Guinea i Haití. La setmana primera que vam col·laborar, no tinc de memòria, tinc la nota, t'ho dono ara, no sé si és la tercera, diria que la tercera o la quarta vegada. Sí, la tercera en mig, és una ona. El proper diumenge 6 d'abril, Matadepera acollirà el Campionat de Catalunya d'Special Olympics Catalunya a Sell. 500 esportistes amb discapacitat intel·lectual de Catalunya i Andorra participaran en proves de petanca, hoquei i tennis. Matadepera acollirà el diumenge 6 d'abril el Campionat de Catalunya de petanca, d'hoquei i de tennis Special Olympics Catalunya Federació a Sell. Aquest dimecres a la tarda s'ha fet la presentació d'aquest esdeveniment, que reunirà 500 esportistes amb discapacitat intel·lectual, procedents de diferents punts del territori català i també d'Andorra. El pavelló municipal serà la seu de l'hoquei. L'espai que hi ha al costat d'aquest equipament acollirà la competició de petanca, mentre que les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa albergaran els partits de tennis. És a dir, 3 de les 16 disciplines que aquests esportistes practiquen durant l'any. La jornada a Matadepera també inclourà un clínic de golf al camp municipal. Per nosaltres el dia 6 és un dia molt especial. Des del moment que ens ho vau proposar, vam fer tots els esforços perquè es pogués fer realitat aquí a Matadepera, perquè no ho havíem fet mai. I era un repte per nosaltres i ens feia molta il·lusió. Creiem que donarà molt de si el dia i nosaltres des de l'Ajuntament hi posarem tot l'esforç, la il·lusió per descomptat, perquè pugui ser un dia ben profitós. Que estem molt contents, Matadepera, per què? Doncs perquè vam considerar que hi havia unes molt bones instal·lacions, vam considerar també que amb el tennis, en concret, com he dit abans al principi, s'està fent una molt bona tasca en el Club Deportiu Terrassa, Club de Tennis Terrassa, i vam considerar també que l'entusiasme amb què Matadepera va acollir aquesta iniciativa i aquesta idea que els hi vam proposar de fer aquests campionats de Catalunya aquí no tenia preu i, evidentment, ha sigut una simbiosi molt bona. Special Olympics Catalunya i la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual són uns dels màxims representants del sector de l'esport i la discapacitat intel·lectual a Catalunya. Totes dues entitats treballen perquè aquest col·lectiu millori la seva qualitat de vida i la seva integració a la societat a través de la pràctica de l'esport. Neix el circuit Nàcex de golf de 9 de 9 que busca promocionar aquest tipus de camps i atraure nous segments de públic a aquest esport. Entre els municipis que hi prenen part, dos de la comarca, el Vallès Golf de Terrassa i el de Matadepera. Nou camps de golf catalans de 9 forats s'han unit per impulsar una nova competició, el circuit Nàcex, que es disputarà des del mes d'abril fins al novembre. Entre aquests hi figura el camp municipal de golf de Matadepera, que ha acollit la presentació. L'objectiu és promocionar aquest tipus de camp per atreure nous segments de públic i generar les condicions per fidelitzar-lo. El circuit Nàcex començarà el mes que ve a Caldes de Montbui i passarà per diverses poblacions. Moià, Castellterçol, Taradell, Camprodon, Terrassa, Sant Feliu de Llobregat, Sant Feliu de Codines i Matadepera. Matadepera, igual que altres clubs, disposen d'un camp de 9 forats.
I aquest fet ha fet que ens unim amb altres que tenen les mateixes circumstàncies. Tot el que sigui doncs, dinamitzar el golf, impulsar iniciatives com aquestes, creiem ben bé que la unió fa la força. Dins del golf sembla que els camps de nou forat són la germaneta pobra una mica, no? Llavors hem intentat buscar aquesta coalició entre els camps més propers de la província de Barcelona i aquest de Girona, i hem decidit i hem arribat a l'acord de muntar activitats conjuntes, cosa que és molt important. El nou circuit Nàssex compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i de la Federació Catalana de Golf. El seu vicepresident, Ramon Noguer, ha aprofitat per reclamar més atenció de l'administració cap a aquest esport. Ens sentim maltratats pel govern català, perquè el golf és el número 5 en llicències d'esports a Catalunya, el número 5. Som el 41 amb les subvencions que ens donen i ens toca a 1,34 euros per llicència. L'organització del circuit Nàssex espera la participació d'uns 800 jugadors. Un any més es torna a convocar el Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia Catalana, un certamen que arriba a l'onzena edició. Fins al setembre hi ha temps per presentar els treballs. L'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals convoquen el Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra de Poesia Catalana. L'onzena edició del certamen premiarà una obra original i inèdita escrita en català i d'una extensió no inferior a 250 versos. En l'anterior convocatòria, el poeta valencià Josep Lluís Roig va ser el guanyador amb l'obra Un boxejador entre la boira. Els originals hauran de presentar-se mecanografiats i per quintuplicat fent constar el nom i l'adreça de l'autor. Si aquest desitja presentar l'obra en pseudònim, haurà de fer constar les dades personals en una plica, a l'exterior de la qual s'indicarà clarament el nom artístic emprat. Els manuscrits s'han d'adreçar a Amics de les Arts i Joventuts Musicals, apartat de Correus 426, indicant en el sobre Premi Ciutat de Terrassa Agustí Bartra. Hi ha temps fins al 10 de setembre de 2014. El veredicte del jurat es farà públic en el marc d'un acte organitzat per l'Ajuntament el novembre de 2014 a la Biblioteca Central. El premi consisteix en la publicació del llibre guanyador. Quatre mares i emprenedores terrassenques acaben de publicar a l'editorial Barcanova el llibre Postdata, t'estimo. 72 pàgines a tot color amb fotografies de nadons i espai per anotar pensaments i emocions de les futures mares. Un diari per deixar constància d'una experiència única, ser mare, per recollir els sentiments i les imatges de l'embaràs i dels primers mesos de vida del nadó. Així es podria definir el llibre Postdata, t'estimo, que quatre mares i emprenedores terrassenques acaben de publicar a l'editorial Barcanova. Però l'obra és molt més, 72 pàgines a tot color amb fotografies de nadons terrassencs, disseny acurat, espai per anotar pensaments i emocions i col·locar les instantànies que plasmen el creixement de la criatura en qüestió. Dues de les autores, l'Anna Domènech i la Cristina Granero, tenen l'agència Impàs Comunicació. Les altres dues, la Montse Espolet i la Gemma Pla, l'estudi fotogràfic L'Alabai a l'Avinguda Jaquar 23. Buscar una mica en el mercat què hi havia i què no hi havia, què faltava en el mercat, i un llibre de fotos de recent nascuts i que fos un dietari tant d'embaràs com del primer any de vida del nadó no existia. I ens hi vam tirar de cap. Acaba de sortir al mercat pels vols de Sant Jordi, però és un llibre de llarg recorregut. És un llibre que nosaltres traiem al mercat perquè ha de funcionar durant tot l'any. Tot l'any hi ha embarassos, tot l'any hi ha naixements i tot l'any hi ha mares que tenen ganes de recordar i de deixar plasmat en un diari com aquest doncs, els seus records i els seus sentiments d'embarassada o d'estar al costat del nadó. Com diu la model, actriu i mare Martina Klein en el pròleg de l'obra, aquest llibre és una joia que tota dona hauria de tenir des del dia que sap que serà mare. S'han editat 2.500 exemplars i es pot trobar online i a gairebé totes les llibreries del país. Costa 24 euros. Les quatre emprenedores tenen ja en marxa nous projectes. Doncs amb aquesta notícia posem el punt i final a l'edició de tarda de l'informatiu. Podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat, la ràdio municipal, el 95.2 de la FM i el Facebook i el Twitter.
Que acaba de passar una bona tarda. Fins demà.